Luis Enrique, segona temporada al Barça, afronta el quart clàssic com a entrenador, amb un balanç fins ara de 2 victòries i 1 derrota. Zidane, primera temporada i primer clàssic des de la banqueta. Luis Enrique i el Barça viuen el millor moment amb una ratxa de 39 partits invictes. El Madrid i Zidane viuen una temporada difícil, molt lluny del liderat a la Lliga. Els dos afronten el clàssic amb objectius ben diferents. Nosotros nos estamos jugando seguir siendo líderes y dar un paso de gigante en lo que queda, en el campeonato liguero. Y revancha, vamos a ver, es un partido que tenemos que ganar, que queremos ganar. Com a jugadors van coincidir de rivals en 7 clàssics entre el 2001 i el 2004. Un era el caràcter, l'altre l'elegància. Jugadors clau per als seus equips, idees clares sobre el terreny de joc i ara també a l'hora de plantejar el clàssic des de la pissarra. Es totalmente definible y clara nuestra opción, pasa por tener el balón, solo hay uno en el partido, ha de ser nuestro y tenerlo el mayor tiempo posible y a partir de ahí hacer las cosas que permitan con el balón ser efectivos y evitar que el rival pueda mostrar su calidad. No, la verdad es que esta noche voy a dormir, pero tranquilo, de verdad, porque no es un partido de fútbol, Lo que tenemos que hacer es disfrutar de eso. L'última hora dels dos equips passa per la baixa de 2 defenses francesos. Varane al Madrid per una lesió muscular al bessó i Matí al Barça per un trencament al menisc. En canvi, els dos tridents arriben en plena forma al clàssic, especialment motivat Leo Messi, a un sol gol dels 450 amb el Barça i els 500 de la seva carrera entre el Barça i l'Argentina. Pero lo que sí estoy seguro, porque ya le he visto la cara a Leo y a todos los jugadores, y se la he podido ver ayer en la charla, es que más allá de lo que pueda significar un gol, están como locos por conseguir la victoria. Bueno, más que partido de tridentes, yo creo que es partido de equipos. Aquesta és la samarreta d'homenatge a Johan Cruyff, que lluiran els jugadors del Barça al Clàssic. També hi haurà minut de silenci i mosaic, en honor al mite holandès, a la prèvia del partit.